i d'alguns marcadors contundents. Bola ja al cercle central, comença la final, primera possessió pel Barça. També internacional i amb molta qualitat en la conducció. Veurem aquesta bola, que acaba recuperant el Barça. Compte el contraatac. Troba la rematada i gol, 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 gol. Gol d'Ignacio Labart. Havia avisat el Porto amb els seus contraatacs, però ara qui el marca, qui el transforma, és el Barça, a càrrec d'Ignacio Labart, i amb una gran definició s'avança el Barça, amb una acció rapidíssima. Aquí ho veurem, la passada de Marc Grau cap a Ignacio Labart, que aixeca, i amb quina qualitat pica per superar Xavi Malián. 15-49 per arribar al descans, ha marcat Ignacio Labart, s'avança el Barça. I amb una acció d'aquestes que deia el Bas, no? Que no es poden cometre cap error, i el primer... Per tant, la d'avui és la seva quarta final. En la primera ocasió va perdre contra el Barça, temporada 82-83, i l'esmentada ja el 2018 en aquest mateix escenari. Controla Sergi Llorca la bola, amb Cervera. Escala el xut i gol, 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 gol. Pam, quina fuetada de Sergi Panadero, a peu parat, quina potència de Panadero per posar el 0-2 a 11-31 per arribar al descans. Ha marcat el Barça, ha marcat el capità, gol de Sergi Panadero. Aquí ho veuen, quina canonada. Sí, realment una molt bona passada. Què ens prepara Bargalló? Tothom ja ha preparat. 8-0-8 pel final de la primera part. I va Bargalló davant de Malián. Treu la rematada. Gol, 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 gol. Pau, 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 pau. Gol del Barça. 0-3 amb una altra rematada impecable de Pau Bargalló per marcar territori i dir-li al Porto que aquest Barça també és important, també és contundent en una final de la Intercontinental. I una acció que no havíem vist encara, també el Barça, de jugar una miqueta més juntets, fa que la segona opció que pugui tenir sempre té l'ajuda del company. Sona la música, l'Aldo Cantoni. Hem d'animar aquesta final de la Intercontinental. Tocarà aquí el Mena. Compte el gol. El gol de Carlo Di Benedetto. No sé si s'ha jugat assajada. Segur. L'han penjat i ha rematat de forma, podríem dir, acrobàtica. Gran gol del Porto. Gran gol de Roberto Di Benedetto. Haurem de veure la repetició, si això és una acció de laboratori. Però has de tenir un jugador com Di Benedetto. Té, fixa't que ha dit. Ho veurem. Té aquí el Mena i com amb una mà... Com una mà, li donen a l'exterior... Espectacular. Perquè la pugui... Això no és tan fàcil de fer, per molta pissarra que... Molta pissarra, però... Tècnicament és difícil de fer aquest gol. I tant que és difícil, però ja estava preparat segur, Joan. Estava preparat seguríssim. I veurem què prepara l'exjugador del Barça, que pot acostar el Porto en el marcador en aquesta final de la Copa Intercontinental. Sergi Fernández, va tenir una gran actuació sota pals. I l'Edu Casso, que ha canviat a Marc Grau i Sergi Panadero per defendre aquesta superioritat numèrica. En cas que no marqui. Això vol dir que confia en el Sergi. I va Elder Núñez, davant de Sergi Fernández. Troba la rematada, la bola al ferro, encara Elder Núñez. Ha pogut aturar perquè es congela la imatge. Entre d'altres aspectes. Tot i així, juga ja el Porto. Rafa Costa. Tentava el llançament i el gol. El gol del Porto, amb aquest power play, acaba trobant l'opció. Rafa Costa. I fa el 2-3. S'acosta el Porto en el marcador. Amb aquesta rematada, aquí ho veurem. Hi ha un primer xut de Mena i en el refús Costa.
Acaba amb Biel. Perfecte. Doncs preparat Carlo Di Benedetto, que encara Sergi Fernández, encara l'internacional francès aguanta, tra la rematada! I d'un cop d'estic, Ferrari s'acosta a Telmo Pinto i veurem, aquí ho veurem, com acaba aquesta jugada. Doncs blava, blava també per Telmo Pinto. Telmo Pinto, aquí veurem l'acció repetida amb aquesta falta directa. Ara ho veuràs perfectament, llàstima que se'ns ha tornat a aturar. Doncs preparat el davanter blaugrana. Doncs ha fallat. La rematada ja ha fallat. No, no s'ha vist. Ha fallat Joao Rodríguez. Jugant al Porto, Elder Nunes. Per l'entrada que buscava Carlo Di Benedetto. Sí, buscava encarregar per després fer una entrada lateral. Gol, gol del gol. Em sembla que se l'ha fet. El gol, el xut és de mitja pista d'Elder Nunes. A 2:34, empat al Porto. Veurem si ha desviat algú molt a prop de porteria o ha estat... No sé si un jugador del Barça que intenta refusar la bola. Sí, diria que ha sigut el Xavi Barroso, Xavi perquè s'ha lamentat molt. Sí. Sí, veus picar la pel·lícula. Sí, ha sigut ell, pròpia. Aquest és Ignacio Labart. Jo no sé si són les imatges que crec que no, no? Però després de pràcticament 50 minuts i ja altre cop a començar, s'està jugant amb un ritme, amb una velocitat molt bona. Mira. La posava, gol, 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 gol. Marc Grau, gol del Barça. Amb l'assistència de Pau Bargalló darrere la porteria, congelant el temps i posant-la en el moment oportú al segon pal. Tampoc era fàcil pescar aquesta bola. Marc Grau la connecta perfectament per posar el 3-4. Aquí veiem amb el bloqueig i el desajust defensiu. Sí, perquè tothom anava a buscar. Volia recuperar el Elder Nunes, que ho fa, és l'equip blaugrana. Surt de la pressió Barroso. Gestionem molt bé, el Barça, aquesta pròrroga de moment. Ben oberts. Dos a dalt, dos a baix. Bona acció de Barroso, que busca el xut! Gol, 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 Xavi Barroso, que avança per tanca, com ja ha fet en altres accions del partit, i treu aquesta pala imparable, una canonada a l'escaire, amb un xut creuat inapel·lable, per posar el 3-5. Quina resposta del Barça a la pròrroga. Dos minuts de joc, dos gols de Marc Grau i ara de Xavi Barroso. Porto 3, Barça 5. Bé, però sí que després només quedarien pràcticament 6 minuts perquè el Porto, el que li ha costat tota una segona meitat, doncs remuntar aquests 3 gols de diferència. Tercera falta directa favorable al Barça en el partit d'avui. La primera la marca Pau Bargalló, la primera part del partit amb el 0-3. A la segona n'ha tingut Joao Rodríguez, que ha fallat. Ara tornarà a tenir-la Pau Bargalló. A veure com intentarà sorprendre'l. La primera, la sorpresa, a veure ara. Malian, que també, de pals, també repassant. El coneix perfectament també de la selecció espanyola. I va Bargalló. Que treu la rematada, la mà de l'estica en el refús. Gol, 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 gol. El 3-6 del Barça de Pau Bargalló, que ha estat atent, que ha estat ràpid, que l'ha seguit, perquè Malian havia aturat el primer llançament, però a la continuació Bargalló l'envia a la xarxa, 3-6. Això no s'hauria d'escapar. Bé, l'ha intentat sorprendre, d'anar per... Fixa't que no ha fet el mateix de sempre, d'obrir-se molt, sinó que ha anat una miqueta més recta. Després ha intentat sorprendre aquí, quiet, per l'aixella. Li ha aturat molt bé el Xavi. Doncs ja estic carregat de Gonzalo Alves. Només 4 segons, el xut. Ha llançat molt malament, no? No sé dir la veritat, no, sé no he vist exactament. Ha anat tan fort... Sí, sí, sí. Que s'hi ha tocat Sergi Fernández, ha donat la bola directament a fora. El públic que segueix aplaudint.
S'acaba ja, s'exhibeix el rellotge final de partit a l'Aldo Cantoni, el Barça campió de la Copa Intercontinental de forma merescuda amb aquesta victòria per 3 gols a 6. És la 6a Copa Intercontinental del Barça. Les dues últimes en aquest mateix escenari, l'Aldo Cantoni, una de les catedrals mundials de l'hoquei patins, i contra el mateix rival, el Porto, 4-5 a la pròrroga fa 6 anys, el 2018, avui 3-6 també a la pròrroga, però amb una resposta de campió en el temps afegit, Jordi, amb aquests 3 gols en la primera part de la pròrroga. Sí, no és lo habitual que amb una pròrroga, quan et jugues un títol, passin aquestes coses, però realment la primera meitat ha sigut espectacular, amb els gols del Marc, del Xavi Barroso i del Pau Bargalló al final, amb aquella falta directa que l'ha tornat a rapar amb el rebuig que acaba de fer, fes el 6-3, no? I després, evidentment, una altra segona meitat on el protagonista ha sigut Xavi Maliana amb les seves aturades, perquè si no el resultat hauria pogut ser totalment un altre, totalment diferent. I les felicitacions i les alegries dels jugadors del Barça. La Barca saluda el jugador.